Benvinguts, benvingudes. És la imatge que presenta ara mateix el pla de la Seu, les escales de la catedral i la plaça de les Cols quan falten poc més de 5 minuts perquè siguin les 12 de la mitjanit. Com cada any, ple absolut per poder veure la baixada de l'Àliga, els gegants vells, el lleó i la mulassa. Fa hores, podíem dir, hores que no hi cap ningú aquí a la plaça de les Cols per poder veure aquesta baixada d'aquests elements del seguici festiu de Tarragona. És un dels actes més emblemàtics, més multitudinaris de la Festa Major de Tarragona, de les festes de Santa Tecla. I enguany, per primera vegada, una televisió, en aquest cas TAC12, els ofereix aquesta retransmissió en directe, des de casa, ho poden veure per televisió i també a través d'internet. Ho farem des d'un lloc privilegiat, des d'aquest balcó situat a la plaça de les Cols, doncs on podem veure aquest ambient espectacular que es viu ara mateix aquí a la plaça de les Cols. Per fer aquesta retransmissió tenim amb nosaltres una de les persones que porta més anys fent-ho, que porta més anys. Ell és un aliguer d'honor, podríem dir, Pitu Rovira, benvingut. Moltes gràcies. Tu has estat moltíssims anys des del principi vivint aquesta baixada de l'Àliga. Quin és l'ambient que ara mateix es respira aquí a la plaça de les Cols? Bé, és un ambient totalment indescriptible si no ho veus en primera persona. És molt difícil d'explicar el que passa amb aquestes escales del carrer Major, el carrer Marceria, la pròpia plaça de les Cols, repleta de gent esperant un fet inaudit, que unes bèsties que formen part del seguici popular de Santa Tecla de Tarragona baixin les escales, facin un ball a la pròpia plaça i després d'alguna manera lliurin aquestes peces al poble, no? A la gent, qui vulgui portar aquesta vista. El que passa és que tot això traspassa aquest objectiu, no? Perquè tota aquesta multitud de gent és impossible que pugui portar la bèstia. Per situar la gent, el primer element que veurem baixar és l'Àliga i després veurem altres elements, però el primer que veurem és l'Àliga, Pitu, que començarà a baixar aquestes escales fins a la plaça de les Cols a les 12 de la mitjanit. Sí, això puntualment a les 12, quan caiguin les últimes campanades de les 12 de la nit, ja serem el dia 22, l'Àliga començarà a baixar les escales de la catedral, portada per un portador, diguem-ne, oficial, professional, diguem-ne així, dels que fa cada dia de la sortida de l'Àliga. Baixarà les escales, arribarà a baix a la plaça dels Cols, farà un ball i a partir d'aquí un altre ballador farà un ball per obrir plaça i a partir d'aquí doncs ja s'alliurarà a qui s'atreveixi o pugui portar l'Àliga, no? Com pots veure, és quasi bé impossible mantenir una conversa normal perquè cada any es reprodueixen això, enguany. O no podia ser una altra manera, els crits d'independència. Amb l'actualitat política és la que mana. És un acte, com dèiem, és un dels actes emblemàtics de Santa Tecla, però és un acte que va néixer, podríem dir, del no-res. Bé, això va néixer d'un simple trasllat. Nosaltres teníem l'Àliga posada en un magatzem d'un amic al carrer Sant Llorenç. A partir de llavors l'havíem de traslladar a la plaça de la Mitja Lluna perquè no hi havia el local del Ball de Diables. I és que ara li estan posant. Sí, ara veiem... li estan posant l'escenografia típica d'aquest dia. Aquest dia l'Àliga no porta el colom blanc que porta les sortides, diguem-ne, oficials, no? Porta un element, diguéssim, reivindicatiu. Reivindicatiu, irònic. Enguany porta en el bec posada una botella de xartres, i això quasi bé cada any li porta fora d'altres. Però enguany veiem que li han posat una barretina morada, el signe identificatiu del Camp de Tarragona. I ara veiem que el portador de l'Àliga, en aquest cas el Josep Maria Macias, que és un dels primers balladors i el primer que la va baixar per aquestes escales, porta una faldilla escocesa. Això és una simbiosi entre Catalunya i Escòcia, amb tot aquesta estem veient, no? Doncs ara ens preparem per viure el que és la baixada de l'Àliga des del Pla de la Seu.
fins a la plaça de les Cols, després enfilarà el carrer Merceria per arribar. I el ritme de Paquito el Chocolatero, interpretada per la Tradi Bank, que aquesta és una formació musical formada per músics de la ciutat, cosa que també fa anys que perseguíem els Aliguers de tindre una banda que fos de la ciutat. No? També veiem com els portadors i els membres del Ball de Diables han obert pas perquè l'Àliga pugui baixar sense rebre cap cop. Nosaltres formem part del Ball de Diables. Ells ens ajuden a fer aquest cordó de seguretat que ens acompanya durant tot el recorregut, que no seria possible sense la seva col·laboració. I ara començarà el ball de baixada de l'escala, que jo em sembla que el que hem de fer és veure-ho com... Hem de veure, sobretot, veure aquesta imatge i sentir, perquè realment és espectacular viure això ara mateix. Jo em sembla, no sé, que el que hem de fer és callar, deixar veure com aquesta música va acompanyant els crits de la gent i com l'Àliga va baixant les escales una i una. Mou el cap d'un costat a l'altre. Pràcticament és una imatge fantàstica, els braços alçats de tothom, amb un acompanyament típic del Paquito el Chocolatero, no? És una imatge plàstica, impressionant. Eh? És una imatge que ara poden veure a través de les càmeres de TAC12. Veiem que ja han baixat fins a mitges escales l'Àliga. Però això no vol dir res, perquè en qualsevol moment el portador les pot començar a pujar altra vegada. No? En pocs moments, dintre de la Festa Major de Tarragona, i per extensió a altres festes que hi posen, sense desmereixer-les, eh? Però en pocs llocs es va veure una imatge d'aquesta magnitud, tot el carrer Merceria ple, si ens aboquem, veiem que dins de la plaça del Fòrum està ple de gent, el carrer Major està ple de gent, i a l'escala ja no cal dir-ho, no? És la imatge, és el color, és la música, és un d'aquells actes que fa que sigui únic dins de les festes majors de Catalunya. Ara com han fet el canvi de portador. Yep. Ara veiem, ha caigut. Això, digues, això, tot i que no és habitual, no passa res. El portador de l'Àliga s'ha girat pràcticament. El canvi s'havia fet bé. És possible que hagi relliscat amb algun objecte que hi hagi a terra. A terra. Però com hem pogut veure, i això és una demostració, que tot i que sembla una cosa molt esbojarrada, tots aquests portadors de l'Àliga, aquests aliguers que van vestits de groc, estan molt alerta del que pugui passar. L'Àliga no ha arribat a tocar a terra perquè ells se l'han aixecat de seguida. Podem observar, si hi ha un moment que els nostres amics de les càmeres, la banda de música porta una escareta, que són la cara de l'Àliga, i sí, la porten al seu clatell. Sí. I això és una contribució que han fet aquesta banda de música, creada especialment per l'acompanyament de l'Àliga. Eh? I ara és el moment
que hi ha qui vulgui entrar a portar l'àliga, doncs ho pot fer perfectament. Ho pot fer, Pitu, tothom qui vulgui. Tothom qui vulgui, si vegi amb cor de portar-la. Ara el carrer Merceria és un moment molt difícil. Sí, perquè veiem que el carrer Merceria està completament ple i és molt difícil obrir pas. Ara està obrint pas, a poc a poc, alguna vegada l'han d'aturar en mig carrer, perquè la cosa ja veiem que està molt i molt, molt atapeïda. Aquí veiem un primer pla de l'àliga. I la imatge que ofereix ara mateix és el que comentàvem. El carrer Merceria totalment ple. Si t'hi fixes, els propis aliguers l'aguanten per la cua i pel davant i pel costat. Perquè, esclar, evidentment, la persona que s'ha posat a sota no sap ni com s'agafa. Llavors, aquesta ajuda, doncs, els hi va bé, eh? És imprescindible que els portadors l'ajudin, sí, perquè no passi res. A més, per la pròpia seguretat del propi element, perquè, i de la seguretat de la gent, no? Perquè quant pesa l'àliga, Pitu? L'àliga pesa uns 90 quilos. Dic, pesa uns 90 quilos perquè durant el temps li hem anat afegint per qüestions del propi element. Li faltaven peces, estava deteriorada i li hem tingut que afegir uns reforços interiors. Pes uns 90 quilos, la balla un sol ballador, però tampoc és tan complicat de portar-la si tens la... Veiem com es va obrint pas pel carrer Merceria, ara comença a poc a poc. Començarà a passar per davant dels porxos del carrer Merceria. Ara passa per sota les voltes. Roser, això són les sota les voltes. Això dels porxos. A mi em permetràs. Jo vaig néixer al carrer Merceria i tota la vida he sigut sota les voltes. Són voltes. No? Són a sota les voltes, és curiós aquesta terminologia, no? Però els veïns antics d'aquest carrer, per nosaltres sempre serà sota les voltes. Doncs li direm voltes. Eh? Són voltes, ja està. No? I ara ja comença el trànsit de l'àliga, anant avançant a poc pel carrer Merceria. Arribarà fins a la plaça del Fòrum. Bé, ara arribarà en aquesta cruïlla del carrer Pare Iglesias i en Calderers, sí, on segurament que els aliguers l'agafaran per la cua i pel davant i la faran girar sobre el seu propi eix. Però desgràcia de la persona en aquell moment li hagi tocat estar allà a sota, està, perquè llavors la faran... Si és que no la fan volar i l'aixequen un metre per sota els caps de tothom, no? Però això ja veurem el que li passa. Veiem com l'àliga... Aquí podem veure, sí, la botella de Jardres. Sí. Això els hi encanta a la gent de la Jardres Difusió, sí, quan veuen aquest element característic de la Festa Major de Tarragona i simbòlic portar la botella de Jardres. De fet, va ser de tots aquests elements que hem anat posant any rere any, el primer any, cap allà l'any 2000, se'ns va ocórrer de posar una botella de Jardiners al bec de la... Perquè primer baixàvem sense res, no? Però si em permets això, tota aquesta història és producte, entre cometes, d'una gambarrada. Una gambarrada. Sí, dona. Perquè això, com dèiem abans, havíem de traslladar l'àliga del magatzem on la guardàvem i assajàvem fins a la plaça de les Cols, i és allò, sense voler ser una grolleria, però com... Ah, que no tens pebrots, no tens collons de baixar-la. De baixar-la. No? I el Joan Maria Macias, que és el que avui l'ha baixat, valent com és, l'home doncs va agafar l'àliga i va baixar les escales. A partir d'aquí es munta aquesta història, no? I un any doncs es va córrer de posar la botella de Jardres. I a partir d'aquí cada any hi hem anat posant alguna cosa, sigui crítica o sigui alegòrica. És un acte que va començar, com deies tu, d'una manera espontània, a través d'una gambarrada, entre cometes, i que s'ha convertit en una cosa multitudinària. Té límits, aquest acte? Jo em sembla que els límits els té els mateixos que té la Festa Major de Tarragona. La Festa de Santa Tecla ha traspassat les fronteres de la ciutat, ha anat a parar més enllà d'allò que se'n diu l'àmbit comarcal, i ha traspassat. Avui és diumenge, ahir era dissabte, Tarragona estava repleta de gent, i això ja ho veiem el que és. Ara les seves imatges veuen encara l'àliga, però aquí a la plaça de les Cols ja podem veure, ara ho poden veure per TAC12, com estan ballant els gegants vells. Ells no han baixat les escales, Pitu? No, els gegants no baixen les escales. Aquests gegants són uns gegants més que centenaris, són uns gegants de la ciutat, cedits als veïns del carrer del Cos del Bou, que surten a totes les festes de Tarragona. Són uns gegants molt estimats,
molt peculiar i que també van ser els segons, per això surten els segons. Primer va sortir l'Àliga i al cap d'uns anys s'hi van afegir aquests gegants vells. L'ordre d'aparició de totes les bèsties amb aquesta baixada del seguici, com podríem dir, no és un ordre com el que segueix, que seguirà demà a la tarda o a les sortides del dia 23, sí, sinó que surten segons la incorporació a la baixada de l'Àliga. No? També val a dir que alguna vegada l'Ajuntament ha intentat dins del programa d'actes dir-li amb aquesta activitat, diguem-ho així, vinga valents, això no s'ha sentat. Això ha quedat com a baixada de l'Àliga, sí. I tot l'altre s'hi ha anat afegint. S'hi ha anat afegint. Primer va començar l'Àliga sola i després, com bé tu deies, s'hi van anar incorporant diversos elements. Els segons van ser doncs, els que veiem ara ballar, els gegants vells. I després veurem baixar la Mulassa i després el Lleó. Altres vegades també s'hi han afegit els gegants moros, és els gegants de la ciutat, però enguany, en aquest cas, doncs, per decisió del grup de portadors dels gegants, no han volgut sortir. Perquè val a dir que aquesta sortida és voluntària, és altruista, i si un grup en un any no vol sortir, doncs no surti, no passa res. No? Sentim ara la música, Pitu. Carrer Merceria darrere de l'Àliga i ara el següent en baixar Pitu serà la Mulassa. Ara en aquests moments es torna a repetir la seqüència, els mulassers i els seus ajudants estan obrint un pas a les escales i ja començaran dintre res de pocs minuts la baixada de la Mulassa. Veiem la banda que acompanya l'Àliga, com deies Pitu, portant aquesta corona, diguéssim, amb la... De fet, és una careta d'aquestes tradicionals amb goma de tota la vida, que ells mateixos se la van fer fabricar, és la cara de l'Àliga. Alguna vegada se la posen ells mateixos a la cara, no? Però avui la porten al darrere. I ara veiem els gegants vells, suposo que deuen esperar, no?, de posar algun portant sota alguna persona que vulgui portar-los. Sí, perquè el canvi de portador de l'Àliga amb els gegants és molt diferent. És més dificultat el gegant, l'han d'aturar, han de posar els quatre peus de terra, entrar una persona. I ara jo que estic veient abocant-me aquí amb aquest poble que estem és que l'Àliga ja ha traspassat la baixada del Pare Iglesias, està enfilant el segon tram del carrer Merceria i l'estan fent ballar d'un costat a l'altre com toca, no? Ara aquí a i ara la Mulassa ja la tenim a punt. Aquí a les càmeres de TAC12 el que veiem ja és la Mulassa preparada. Aquí li hem posat un llum. Ens haurien d'explicar què vol dir aquest llum. Sí, ens haurien d'explicar una mica, no? Sembla una antena parabòlica. No, a veure, ara quan vagi baixant... A veure si endevinem el que és. Si endevinem... Això és una cosa, Roser, que ha anat passant. Des de que l'Àliga va introduir això de portar-hi alguna cosa bé al bec, bé algun element reivindicatiu o d'actualitat, no? Això s'ha de produir, no? I depèn de la... Ara veiem la Mulassa que porta un cartell, a veure si veiem què posa. La paraula se'ns cau. Se'ns cau. La casa s'obre. La casa s'obre. Això fa referència a l'ensorrament d'aquesta casa al carrer Calderers. I veiem una cosa única que passa només avui i a la baixada que fa del seguici a les escales el dia 23, sí, que porten un nen assegut al lloms de la Mulassa. No? És la bèstia juganera, li han substituït l'escut de la ciutat per aquests dos triangles d'obres i de perill. Sí, sí, sí. I jo penso que molt ben trobat. És una Mulassa reivindicativa també. Podríem dir que si l'Àliga portava uns elements, diguem-ne, polítics, sí, la Mulassa porta uns elements reivindicatius de quin és l'estat
de moltes cases i molts habitatges a la part alta, no? Però observem aquest nen que cavalca a llum de la mulassa. Podem veure que la baixa era molt de compte, sí. Tot i que el nen va molt... És molt, un dels elements de dimensions més grans. Sí, de dimensions més grans i més juganets, eh? Veiem com ja ha acabat de baixar les escales. És relativament més fàcil de portar, la porten dues persones, a diferència de l'àliga que només la porta un. Això també la fa més estable. Ara veiem que el que porten és un casc d'obrer. Ah, és un casc d'obrer, molt bé. Amb una llum. Un casc d'obrer amb llum, ara sí que ho veiem bé. I repeteix la seqüència, la música, sí. La gent ballant. I ara veiem com... Tornarà a pujar les escales o no, Pitu? Jo penso que no. No? El que passa que ara fa doncs, una salutació... Fa la salutació a la plaça. A la banda de música. És molt possible que l'acostin amb una de les fonts. A la font. Jo veig que hi ha molta gent. Però vaja. Aquí on el carrer Merceria, com ha fet l'àliga, com ha fet el gegant. Que els gegants veig que ja estan a l'alçada pràcticament de part Iglesia. Però l'àliga continua amb aquest joc amb el públic, amb vestint-los i obrint-se pas. Eh? Al capdamunt de les escales, el lleó, ja el tenim a punt, eh? La implicació de tota la gent que porten dels diversos grups és imprescindible pel desenvolupament d'aquesta festa. Imprescindible perquè cap dels elements pateixi cap cop ni cap deteriorament. No, i perquè no hi ha els elements, però l'element és un artilugi de metall com pot ser l'àliga, sí. O de cartó pedra com pot ser la mulassa. Però l'important és la pròpia gent que porta l'element i a més tot el públic i tota la gent que està amb cresca. Eh? Important aquest cordó de seguretat, diguéssim, que es crea. És important, clar. Jo penso, Roger, una cosa, eh? Vist això, jo és la primera vegada que d'una manera privilegiada ho veig des d'una altra... Des d'una altra perspectiva. D'una altra perspectiva. Però veient això, i em sembla que a Tarragona ens hem de sentir, no sé si orgullosos, contents, de tindre un acte dintre de la Festa Major d'aquesta magnitud. Per què? Perquè, com dèiem abans, és un acte que es desenvolupa d'una manera voluntària, d'una manera espontània, on hi participa la gent, on hi participa tot aquest públic, que segurament que tots aquests demà a la tarda no hi seran, el dia 23 no hi seran, sí. Que serà un altre públic i aquests ho veuen d'una manera totalment diferent que demà a la tarda la sortida del seguici complet o de l'anada de l'ofici o la processó. Llavors, això és un acte singular propi com poden ser a la baixada dels pilars del dia de la Mercè de les colles tarragonines. Eh? Els podem donar, els hi podem donar allò, l'abraçada entre tots, no? L'enhorabona, l'enhorabona. Ara ja veiem el lleó quan comença a baixar aquestes escales des del Pla de la Seu fins a la plaça de les Cols. I veiem el lleó com a poc... I fixem-nos en un detall. Tots els balladors, els portants dels diversos elements no porten l'indumentària, diguem-li, oficial, la que toca demà a la tarda del dia 22, la que toca el 23. O sigui que no van vestit, diguem-li, de carrer i que l'únic que els identifica doncs, és una samarreta amb els colors corporatius. Sí, no? Sí, sí. Això també és una manera de germanament entre la gent que porta les bèsties durant els dies oficials. Això sí que és una miqueta perillós. Això en les recomanacions que es fa al programa es diu no portar bengales, però sempre hi han els quatre que fan malbé una festa d'aquestes característiques. Però això és molt complicat també d'aturar-ho, perquè és impossible de controlar això, no? Mentre no passi d'aquí, tampoc ens hem d'anar... Deixem-ho com una anècdota i centrem-nos en el lleó, com hem vist, ja ha baixat aquestes escales, ja ha arribat a la plaça de les Cols i ara farà el ball aquí a la plaça de les Cols.
El que no veiem és que el lleó porti cap element... reivindicatiu, a l'actualitat. D'actualitat, divertit. Diguem-ne que va despullat, no? Pel que sé que va solemne. Però bé, això tampoc és una obligació de ningú, eh? Vull dir que no passa res si el lleó ha optat aquesta vegada per no portar. Ells sempre han sigut molt proclius a portar algun element nestiquer, no? Nestiquer. Bueno, i ens aposto... Veiem el lleó com ja enfila al carrer Merceria. Ja hem vist baixar doncs a Pitu l'Àliga, els Gegants Vells, el lleó i la Mulassa. Hem vist baixar aquests elements del Seguici Festiu de Tarragona. Són elements que formen part del Seguici Festiu de Santa Tecla, de la Festa Major de Tarragona, però també hi ha altres elements que s'incorporen, podríem dir, a la baixada de l'Àliga. Són elements que no formen part del Seguici. No, però això ens ho mostra una cosa. Aquesta festa és viva, que aquesta festa és diferent al que passarà el dia 22 i el passarà el dia 23. Jo em fa la feina que això és un valor afegit a la festa, que la gent se l'ha fet seva, i amb una cosa que jo sempre he volgut reivindicar, que és l'explosió de la festa. I aquesta és la demostració d'aquesta festa explotada. Quan s'incorpora, com ara veiem a les escales, al capdamunt de les escales, una reproducció d'una botella de Chartres. Ara el públic protesta. Per què? Perquè s'han apagat les llums. Sí. Les llums de la plaça s'obren quan baixen aquells elements festius i oficials del Seguici. I aquesta és una reivindicació que fa el poble. Però a mi no em sembla malament que s'apaguin la llum, perquè això és diferent. És diferent. I aquesta és la festa... que podríem fer un tall i dir quina és la festa de veritat, la que ens ha precedit i que tanca el lleó, o la festa de veritat la que comença ara. I és molt possible que si obríssim un debat, la festa de veritat seria la que comença ara. On el públic se l'ha fet seva, se l'està organitzant, i podríem anar a parar a l'arrel del començament, quan aquells aliguers de l'any 84, ai, de l'any 88, s'atreveixen a baixar les escales de catedral. És a dir, això podríem fer un bucle, podríem fer allò el peix que es mossega la cua, un començament i un final, un començament amb l'Àliga, que els aliguers un dia s'atreveixen a baixar les escales, a muntar una història que ha anat a parar amb això, i ara uns festers, una gent del poble, s'inventen una història i comencen una festa nova. Aquesta podria ser, no sé si la crònica... del que és aquesta festa del dia 21 a la nit. Ara veiem en imatges, tornem a veure el lleó. Podríem dir que la baixada de l'Àliga, d'aquests elements, té com a dues baixades, no? Pitu, ho expliquem. Ara arribaran fins a la plaça del Fòrum, després fins a la plaça del Rei. A la plaça del Rei pararan. Allí s'aturen, fan una ballada d'en Peritos, desbojarrada per allà. Sí. S'atura més o menys una mitja hora i després arrenquen. Altre cop, baixada fins al cos del Bou, i llavors a la plaça de la Font, i davant de l'Ajuntament fan una ballada, i des de l'any passat, sí, l'Àliga, el Lleó i la Mulassa surten als balcons de l'Ajuntament, fan la salutació, i durant una hora es fa una música festiva. És el que es coneix com el ball de l'any. És el que deies tu, hi haurà una hora de música festiva, i ens han dit els que organitzen que enguany hi haurà com a speaker, podríem dir, el Toni Albà, que farà el paper de rei, que li donarà la festa. Això no ve a ser una... no ve a ser una còpia, diguem-ho així, del que es fa a Olot, no? Que fan el ball de l'hora quan s'acaba, sí, la festa, no? Bé, l'any passat es va incorporar això per donar-li un final que no fos allò tan sec d'acabar, entrar dins de l'Ajuntament i aquí s'ha acabat tot, no?
Bé, és un fi de festa. I a mi em sembla molt bé, no? Però jo insisteixo, el que està passant ara, sí? El que està passant ara és molt important. I això ho hem de tenir molt en compte. Aquest és un tros de la festa de veritat, on s'incorporen diversos elements. Ara tenim una botella de Chartres, de Chartres, veiem sí. Al capdamunt de les escales una reproducció del braç de Santa Tecla, i aquí és la inventiva de la gent. I això jo penso que no ens ho hem de deixar perdre. És una manera també de fer participar la gent, diguéssim, sí. Que de manera espontània, que no forma part de, dels elements de, del seguici festiu. No, i està, que s'hagin apagat els llums no ens ha d'importar, no ens hem d'enfadar. És important que s'hagin apagat els llums, perquè ara la festa del poble, ara la de veritat. Aquesta no és organitzada, aquesta és la que fa el poble. I festa és poble, i és gent. El que comentaves tu, Pitu, ara veiem aquí les imatges, a TAC12 veiem les imatges d'una reproducció, no?, del, del braç de Santa Tecla. Una reproducció gegantina. Sí, gegant, una reproducció gegant. Del braç de Santa Tecla. Molt ben reproduïda, a més, no? Que val a dir que tots aquests grups de música que acompanyen són grups que no són formats professionalment o semiprofessionalment com els que hem vist acompanyar abans, no? Que són grups d'amics, que són músics i que s'han ajuntat amb aquestes colles de festers que acompanyen aquests altres objectes que fan aquesta baixada, aquesta riuada de gent. I fixa't que veiem que les escales no s'han buidat, que el carrer Merceria no s'ha buidat, que són molt poca gent la que han acompanyat a l'Àliga, els gegants, la Mulassa. Ara aquí veiem la imatge, aquest pla general que estem veient ara aquí a les càmeres de TAC12, veiem com les escales... No, i el passadís s'ha tornat a tancar. Està totalment ple, tal com estaven al principi. L'imatge del carrer Mercedes, ara jo m'estava posant al balcó, i fixa't que és impressionant la quantitat de gent que hi ha, tot i que el lleó en aquests moments està a l'alçada del carrer Pare Iglesias, de la sí. Cruïlla de, del carrer Mercedes. Sí, a punt de traspassar. I jo des d'aquí ja no veig l'Àliga, això vol dir que hi ha enfilat el carrer Santana, i tampoc veig la Mulassa, o sigui, la Mulassa està a la plaça del Fòrum. Ara està passant una cosa que no hauria de passar, que la gent llença aigua des dels balcons. Sí, aquesta també és una de les recomanacions que es fa, que la gent no llenci aigua. Però això són recomanacions que es fan, però són difícils de controlar. Ara veiem com aquesta reproducció del braç de Santa Tecla comença a baixar les escales de la catedral i també porta, doncs, diguéssim, aquestes persones que l'acompanyen, que van en aquesta ocasió vestits de vermell, els podem veure, i que també obren pas al seu element. De fet, la seqüència és la mateixa de tots, un passadís sí. Perquè pugui anar baixant aquest braç de Santa Tecla. Aquest enorme braç. Amb tota una colla de festers, perquè aquesta gent els hem vist circular aquesta tarda per la plaça del Rei amb el cafè Copi Puro. Els ahir els van veure a la plaça de la Font amb els pets. És tot aquests col·lectius de gent que veiem identificats amb un color d'una samarreta, i això vol dir que aquesta festa és viva, que la gent se l'ha fet seva, que participen avui amb aquest acte, que molts d'ells segurament que hi participaran demà a l'entorn de l'anada de l'ofici i de la sortida del seguici, o a la mateixa processó d'aquesta professió festiva, eh? Hi ha algú que diu que la professió aquesta no hauria de ser tan esbojarrada, però jo penso que la processó del dia 23 a la tarda és una processó festiva. De processó seriós en tenim una, tots sabem quin és, i aquesta és una processó de festa major, una processó de festa, d'alegria, d'esbojarrament, i escolta'm, està molt bé que sigui així, eh? Abans veiem el detall de la mà del braç de Santa Tecla. Sí. I vist des de les imatges que oferíeu des de la televisió, està molt ben feta, ara ho podem veure, amb les anells, els dits, sí, amb tant. Aquest atau. Realment està aconseguida. Està molt ben aconseguida aquesta...
I és el que comentàvem abans, tot i que els elements, diguéssim, titulars del Seguici Festiu de Tarragona ja han passat, aquí encara hi continua havent totalment la plaça de les Corts plena, plena, plena. I això no s'acaba aquí, perquè si et fixes per sobre dels caps de les últimes... Sí, veiem alguna cosa més, no? Hi ha algunes altres històries aquí dalt, que això podrem veure que ens va apareixent alguna vegada i ha aparegut un tauró per la... Sí, pel tauró per aquell tauró del Miracle. Molt bé. De fet, l'èxit d'aquest acte és tant que també té la seva rèplica en petit, la baixadeta. Sí, té la baixadeta, el que passa que encara no s'han introduït altres elements espontanis, però... Que no són oficials. Però donem-li temps al temps, que segurament que també pot passar, A dalt les escales es veu aparèixer com una mena de personatge banyut. Quan el tinguem ben a prop, podrem veure què és. Ara veiem aquest primer pla, altre cop de la rèplica del braç de Santa Tecla, i el que deia estúpid, que realment està molt ben aconseguit. Molt ben fet, amb les anells. Potser l'únic que li falta són aquells penjòlits que porta el braç original, o el porta bé, no? Però està molt bé. Molt bé que... Potser hi haurà algú que pensarà que això hi serà més, no? Però si analitzem això del que és una festa major, que és una festa del poble, realment és això. Aquesta és la veritable festa i aquesta és la veritable participació. Pitu, un formatge? Sembla un formatge. Sembla un formatge, no? Hauríem de veure la inscripció que porta... A mi em recorda aquesta cosa que va al darrere, aquesta mena de gegant, a mi em recorda el Carnestoltes, Veiem que porta la bandera de Tarragona. Algo d'un club hi pot venir, o... Si ens ho costa, podrem llegir aquell pot venir, Ultimate Club Tarragona. Són els que ho porten, diguéssim, però no acabem de definir l'element. Això sí que diríem que és un formatge. Bé, però... Bé, no deixa de ser una participació més en aquesta festa. Jo insisteixo que això és la festa... Una part de la festa de veritat, no? Que les escales de la catedral... Aquí veiem com tornen a tirar aigua. Però mira, l'important és que les escales de la catedral no són buidades en cap moment. Això vol dir que la gent està ansiosa de festa. I aquest element... Bueno, veiem una referència a la ciutat de Reus. A la ciutat veïna. Bé, aquests sempre són els que reben, Ahir vaig anar a veure la representació de Dames i Vells i, evidentment, doncs Reus va rebre. Segurament que amb els versots dels Diables del dia 23 Reus rebrà, però d'alguna manera quan Reus s'esplaia també s'esplaia amb nosaltres. I això també, escolta, també forma part de la festa. Forma part de la festa, també. I forma part d'aquella cosa que li dona aquell condiment en tot aquest sofregit, en tot aquest menú de festa major, doncs val la pena que hi hagi també aquesta rivalitat, bon dia, entre les dues ciutats, que ja està bé si no passa d'aquí. Una rivalitat sana. Sí, home, el que n'hem d'arribar és el mastegot. No hem d'arribar al mastegot. No cal. Però aquella abraçada forta, que faci cruixir, doncs ja està bé. Això és l'abraçada forta, no? Ara vèiem com els gegants vells ja han acabat de traspassar tot el que és el carrer Merceria, ja estan a la plaça del Fòrum. I ara sí que veiem, Pitu, com les escales es comencen a buidar, ara sí que hi ha... Bueno, això vol dir que els últims elements, les últimes coses han anat baixant. Jo, és que de veritat, esperono la gent, els festers de Tarragona, que construeixin coses, que s'hi posin aquí, que arribin a la plaça de la Font i que muntin la seva festa i que després la festa continuï, no? És el que dius tu, Pitu, una manera de disfrutar de la festa, de fer-te la festa teva. Sí, perquè si no, després ens convertim en una processó no oficial. I a mi em perdonareu, però això és la veritable festa, aquesta, l'espontània, Doncs aquesta és la imatge que ara mateix ens queda aquí a la plaça de les Corts, la gent ballant, passant-s'ho bé,
ja no tenim aquelles aglomeracions que teníem al principi, tot i que aquesta imatge encara la veiem aquí, que hi ha molta, moltíssima gent. Bé, ara la gent el que fa és acompanyar, anar seguint, arribar a la plaça del Rei, allà hi ha una revetlla, allí s'estaran mitja hora, doncs, fent el que tothom vulgui. La nit és llarga. Sí, avui és un dia que els festers ens anirem a dormir a les 5 del matí i que demà, doncs, a les 8 del matí estem de peus en terra a preparar, doncs, les bèsties i els elements que sortiran a la tarda, no? Endreçar-los, a netejar-los una mica i que llueixin bé durant tota la sortida del seguici, de l'anada de l'ofici i de la processó del dia. Per això és la festa. I això és la festa, no? Curta. Se'ns fa curt. Tu que has viscut, Pitu, tota l'evolució que ha viscut aquest acte de la baixada de l'Àliga, en què et quedaries d'aquesta evolució i què és el que valores realment d'aquest acte? Mira, jo em quedaria, i ho repeteixo, jo em quedaria amb aquesta part final. En aquesta part final. Quan el Lleó ja ha passat el començament del carrer Merceria i comença a baixar aquests tres o quatre elements, jo em quedaria amb això perquè és donar-li una altra volta amb aquesta festa, no? Però també em quedaria amb l'evolució, amb una cosa que neix d'una manera espontània del poble, en aquest cas d'uns portadors de l'Àliga, però que eren una jovenalla, que es van decidir a fer això i que en mica ha anat evolucionant de bracet a l'evolució de la pròpia festa. Si ara ens anéssim, doncs, a 30 anys enrere, quan això no era un res, i ho traspasséssim aquí, aquest és el que ens hauríem de quedar. I això només ho ha fet la gent, d'una manera més o menys organitzada dins de la institució municipal, però si aquesta festa de Santa Tecla és el que és perquè la gent ha volgut, o hem volgut que sigui això. I això és un valor de què els tarragonins i tarragonines ens hem de sentir, però molt contents, però molt, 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 molt contents, eh? Doncs vaja, és que no ens empata ningú en tot el país, dona. És la nostra festa. És la nostra i és la millor, home. Que diuen els altres que ets més bon, home, no. Cadascú, no, sent la seva pròpia festa. Però això... la nostra és la millor, no? Deixa't estar. Això no hi és enlloc, eh? Home, és un acte molt característic. És no, molt però característic. És que a més tenim una cosa, que són aquestes escales, és el mar, és la façana de la catedral il·luminada, és aquesta plaça petita, però fantàstica, i això ho hem de reivindicar. No ens deixem enganyar, és el marc, el calor de fons, això és únic a tot el país. Eh? Orgullós, doncs, Pitu, que una cosa que va començar, no? Com deies com tu, com una gambarrada, una gambarrada, no? Deies abans, com una gambarrada, hagi evolucionat cap aquí i que se sàpiga mantenir aquesta essència. Perquè a vegades és complicat, amb aquests actes tan massius, però és, mira, complicat mantenir l'essència del principi. Però això és manté l'essència si el poble vol que es mantingui l'essència. I aquí ho hem aconseguit sempre de gràcia. I això és important. Aquí ningú s'ha organitzat per muntar aquesta història. I fer això és molt difícil, és molt, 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 molt difícil. I aquí a Tarragona ho hem aconseguit sense voler. I això és important. Això no és el que comentaves tu, que hi ha gent de Tarragona, però avui també hi ha gent que ve de moltes poblacions dels voltants. Sí, perquè això ha traspassat, ja no és la comarca, això ha traspassat els límits provincials, per dir d'alguna manera, i els festers ens coneixem d'altres poblacions de l'entorn i de poblacions de Catalunya. Aquí hi ha gent de Vilafranca, del Penedès, de Berga, d'Olot, de Lleida... Gent que fan quilòmetres per vindre aquesta nit aquí i que demà, o aquesta nit, quan puguin, agafaran el cotxe i tornaran a casa seva, perquè demà és dilluns. I molta gent no està de vacances, sinó que... Doncs aquestes són les darreres imatges que veiem des d'aquí, des d'aquest balcó privilegiat, Pitu, que ho hem pogut veure això. Enguany ho has viscut de manera diferent, molt diferent, podríem dir. Deixa'm dir una cosa, jo felicitar-vos a TAC12 per aquesta iniciativa que heu tingut de retransmetre aquest acte singular per primera vegada d'aquest gran acte, eh? Moltes felicitats. Eh? Televisió Pública, servei públic. Molt bé. Moltes gràcies, Pitu. Doncs aquesta ha estat la retransmissió de la baixada de l'Àliga que hem pogut seguir aquí a TAC12 a través de la vostra televisió i també a través d'internet, a través de l'estreaming. És la primera vegada que es feia en directe la baixada de l'Àliga, esperem repetir-ho en altres ocasions. Recordin, però, que Santa Tecla continua, que Santa Tecla no s'acaba, i si el temps ens ho permet, Pitu, que les previsions no són gaire bones,
dones. Resem a Santa Tecla. Això mateix, resem a Santa Tecla. Que faci bo i si les previsions ens ho permet, sàpiguen que tenen altres cites aquí a TAC 12 durant aquestes festes de Santa Tecla. La propera és la retransmissió de la Diada Castellera del 23 de setembre, de la Diada Castellera de Santa Tecla, que la podran veure en diferit a la tarda. El dia després, el dia de la Mercè, el dia 24 de setembre, dimecres, podran veure en directe la retransmissió dels Pilars Caminant. I també a TAC 12, el divendres, dissabte i diumenge, podran veure la retransmissió íntegra del Ball de Dames i Vells, que recordem enguany estan d'aniversari i compleixen 500 anys d'aquest ball parlat. Són les cites que tenen amb TAC 12 durant aquestes festes de Santa Tecla. Ja ho saben, doncs, connectats amb TAC 12, agrair la presència del Pitu Rovira, aquest aligue tan especial que ens ha ajudat a fer aquesta retransmissió. Gràcies, Pitu. Molt bé, gràcies. Gràcies també al Jordi Vinyoles, que ens ha deixat aquest balcó, aquest lloc privilegiat per fer aquesta retransmissió en directe d'aquesta baixada de l'Àliga. Moltíssimes gràcies per haver-nos donat aquest privilegi, podríem dir. I moltes gràcies a vostès per seguir-nos des de casa. Moltíssimes gràcies. Fins ben aviat.